dreta. Dreta, dreta. Dreta, dreta. Vinga, va, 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 va. Hola, hola. Dreta, dreta. Dreta. Vinga, va, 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 molt bé, la dreta. Vinga, va, va, va. Vinga, Àngel, va, va, va. Dreta, dreta. Cap a la dreta. Dreta, dreta, dreta. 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 Arnau, a mi que m'acaba de tornar a passar el primer, Dreta, dreta, dreta. Dreta, dreta. Mira, molt bé, molt bé. Vinga, va, la dreta. Molt bé, molt bé, molt bé. Dreta, dreta, dreta. Dreta, dreta. Dreta. Vinga, va, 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 va. Vinga, va a la dreta. Vamos, va, va. El Marc, passa el segon ara per allà. Dreta, dreta. Va, Marc! Dreta, dreta, dreta. Va, Marc, vamos. Ah, dreta, què? Dreta, vinga, va, va, va. I quasi. Dreta, dreta. Dreta, dreta. Vinga, va, va, recta, recta. Dreta, dreta. Espera't, aquests tres! Vinga, dreta, dreta, dreta. Vinga, va, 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 va. Molt bé, dreta, dreta. Ah, Miguel Ángel. Dreta, dreta. Venga, a la Vinga, derecha. va, va, dreta. Sí, sí, van bé, van bé. Dreta, Vinga, dreta, Miguel dreta, Ángel, ahí bien. Vinga, va, molt bé. Vinga, va, va, va. Vinga, va, va, molt bé, la dreta. La primera noia cap allà abans de que tornem a passar per aquí. Ara a la dreta. Vinga, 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 vinga. Vinga, va, dreta. Bé, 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 bé. Va, vinga, va. Posa-li a la canya. Molt bé, vinga, dreta, dreta, dreta. Dreta. Bien, Esteban, derecha. Molt bé, vinga, va, dreta, dreta. Dreta, dreta, dreta. Dreta. Dreta, dreta, dreta. Molt bé, molt bé. Dreta. Mirava i